Bon dia, bon dilluns. Ja sabeu que els dilluns és el dia que penjo el consell que m'atreveixo a donar-vos. En aquest vídeo el faig en català i després, quan acabi, el faré també en castellà. I avui potser algú s'ha sorprès amb el consell de dilluns que he penjat, d'acord? Però mireu, ja fa molt de temps que estic pensant en aquest negoci que tenen algunes marques de compreses per la incontinència urinària i no me n'he pogut estar. Aquest cap de setmana el vaig tornar a veure i no me n'he pogut estar i vaig pensar, mira, el millor és que focalitzis el consell de dilluns amb un tema que, a més, el pateixen molts homes, però que també han naturalitzat moltes dones, ¿vale? En el consell de dilluns d'avui us preguntava si havíeu sentit a parlar de les pèrdues d'orina i que la solució no és una compresa, d'acord? Què vull dir amb tot això? A veure, podem fer molta feina de prevenció per prevenir, mai millor dit, la incontinència urinària. I què vull dir quan em refereixo a incontinència urinària? No em refereixo a algú que es faci pipí per tot arreu on vagi, que no pugui aguantar-se, que també, val? O aquestes persones que realment tenen un problema molt greu perquè han tingut, doncs, alguna dificultat mèdica que ha fet que hagin tingut algun prolapse, alguna cosa que faci que realment no puguin aguantar l'orina. I també parlem d'incontinència fecal o rectal, vull dir, aquí parlem de les dues coses. Jo ara em centraré en les pèrdues d'orina perquè, mireu, suposo que ho heu vist, en molts supermercats, en moltes farmàcies, es venen aquestes compreses que són per les pèrdues d'orina. I sobretot van focalitzades per aquelles persones que tenen pèrdues quan riuen, quan atxavuiren o quan estornuden, quan fan esforç físic, quan carreguen pes, d'acord? I això no hauria de ser així, no hauríem de portar una compresa perquè puguem perdre aquestes gotetes d'orina tranquil·lament en una compresa que fa que no tinguem mala olor. No. El que hauríem de fer és fer un bon treball de prevenció, val? Llavors jo entenc que una compresa d'aquest tipus ens pot ser molt útil si ens està passant això. Fantàstic. Doncs si ens està passant, comprem aquest producte perquè, evidentment, el poder estar tranquil, saber que si ens passa això, si tenim aquest problema i que fem mala olor, perquè l'orina fa olor, doncs saber que en un moment puntual ho podem utilitzar, fantàstic. Però jo crec que hi ha un tema de responsabilitat molt gran per part d'aquestes empreses que estan venent aquests productes. Han de ser els precursors de la prevenció de tot això i de la solució de tot això. I la solució no és una compresa, la solució és fer un bon treball amb la musculatura pèlvica per evitar o per poder riure tranquil·lament, per poder esternudar tranquil·lament, per poder carregar pesos tranquil·lament sense patir de si tindrem una pèrdua d'orina o no. Per què és un tema que afecta sobretot més a les dones? Doncs perquè els homes no han de carregar tant pes damunt de la seva musculatura pèlvica, d'acord? Moltes dones, o les dones que passen per un embaràs, doncs tota la musculatura del sòl pèlvic que hauria d'estar cap amunt com una cúpula, que la majoria està recta, però que quan s'han viscut situacions de pes important en aquesta zona, doncs s'està cap avall, d'acord? I això fa que la musculatura baixi, que es pugui subjectar menys l'orina dins de la bufeta de l'orina. Doncs realment això, el que s'hauria de fer, clar, afecta més a les dones perquè aguanten més pes amb els 9 mesos de gestació i realment aquí el que s'hauria de fer és primer un bon treball de prevenció. Les noies ja des de joves haurien de tenir consciència que tenim una musculatura que si no la cuidem, amb el temps ens pot portar problemes. Les dones que volen quedar-se embarassades o que estan embarassades han de ser conscients que han de fer una feina de prevenció perquè després de parir, perquè a més el part, sobretot si és vaginal, és a dir, les noies que han passat per una cesària, la musculatura pateix durant aquests 9 mesos. Llavors potser no fan aquest esforç
si realment van directes a una cesària, però hi ha moltes noies que després de provar l'expulsió de manera vaginal, de tot l'esforç, de tota la pressió en la musculatura, llavors si acaben cesària, doncs també hi ha tot l'esforç i tot el dany que es pot fer a la musculatura pèlvica. I evidentment les noies que tenen un part vaginal, doncs després han de fer una feina de recuperació que serà molt més senzill si abans hem preparat molt bé aquesta zona, vale? Per tant, aquí el que és més important és tenir una bona feina de prevenció o que si realment ens trobem que tenim problemes d'incontinència, no només posar-hi una compresa, sinó posar-hi un professional que ens pugui ajudar a recuperar tota la musculatura. I això és una fisioterapeuta de sòl pèlvic, d'acord? És la persona que ens ajudarà a ser conscient de la nostra musculatura, que ens ensenyarà a fer correctament els exercicis, que ens dirà com saber com fer-los correctament a casa. I es necessita molta constància, d'acord? Però realment és molt important fer aquest treball. I per què m'indigno? I aquí acabo. Doncs perquè una cosa era veure com una marca en concret ho anunciava la Concha Velasco, que és una senyora que té certa edat. Llavors, és molt lògic que com més grans ens fem, més flàccida estigui la musculatura, però tot i així per mi no té perdó el que no es parli de prevenció i el que no es parli de treball de la musculatura pèlvica. La solució no és una compresa, repeteixo. És, si en el moment puntual et passa això, utilitzar-la, o si de manera habitual et passa això, utilitzar-la, però fer aquest treball paral·lel perquè et deixi de passar. I si és molt greu, doncs realment llavors ja mirarem a veure què s'ha de fer. Però és que ara, a més, des de fa un temps, força temps, i per això jo estic indignada, hi ha una altra actriu que està fent els anuncis d'aquesta marca, és la Maria Dánez, i la Maria Dánez té la meva edat, té 36 anys, crec, més o menys, any amunt, any avall. I no podem naturalitzar, podem anar a fer gimnàs, podem anar a fer esforç físic i, noies, si us passa això de les pèrdues d'orina, no patiu, poseu-vos una compresa i ja està. No, amb 36 anys ningú hauria de tenir pèrdues d'orina, d'acord? Per tant, aquí és molt important el treball i jo recomano a tothom que vagi directament amb una fisioterapeuta de sòl pèlvic perquè si no, doncs malament anem, És més, jo us en recomanaré algunes. Jo a Barcelona treballo amb l'Ireia Leque i amb l'Estel Serra Mitjana i a Vic treballo amb la Mercè Oliver, que són 3 fisios fantàstiques i n'hi ha moltes més, d'acord? Per tant, no és normal amb 36 anys anar amb una compresa per les pèrdues d'orina. Si us està passant, sobretot, poseu-hi mà perquè ja no només per l'olor, sinó per la vostra vida sexual, per la vostra salut sexual, per la vostra autoestima. És importantíssim que el nostre cos, que és jove, superjove, no tingui aquestes pèrdues. I si estàs veient aquest vídeo i ets més gran i penses, clar, és que és normal, jo ja sóc gran, jo ja he d'anar amb compresa. No, ni molt menys. Vés a buscar ajuda amb una professional que t'ajudarà a, si més no, minimitzar les seqüeles que hagis pogut tenir per el que t'hagi pogut passar, d'acord? Però fer-se pipí, tenir pèrdues, no hauria de ser l'habitual i jo no estic d'acord que un anunci normalitzi el portar compresa com una cosa normal i fantàstica i que es pot, sinó que només en els casos que siguin estrictament necessari i fer un treball de prevenció o d'actuació si realment es necessita en el moment que es necessiti. Vinga, doncs aquí ve el meu consell de dilluns reivindicatiu. Per tant, tothom a fer-se una avaluació de sòl pèlvic amb la seva fisioterapeuta, tant si es tenen pèrdues com si no, però sobretot si es tenen pèrdues. No les hem de normalitzar, les hem d'arreglar. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies per estar atents a aquest consell de dilluns d'avui i ens veiem la propera setmana. Que vagi bé. Adéu!